Algunes vegades, quan fem les activitats, el so ens pot molestar. Potser si estem sols no, però sí que si ho fem dintre una classe hi ha 6 o 7 estacions com aquesta sonant, doncs poden molestar. Per intentar millorar una mica el so, ara desconnectarem i oferim diferents propostes. La primera és canviar el nostre mini altaveu per una sortida mini jack, que amb el kit de la campanya de mecenatge hi va, però si no és un component electrònic que el posem a la placa protoboard. Tenim el negatiu que anirà al GND i el positiu que anirà a RL. Llavors, si disposem d'un altaveu, agafem l'altaveu i el podem connectar. I ja tenim el so. Si igualment el que volem és poder tenir el control del volum, doncs el que farem és posarem un potenciòmetre tal com ens marca l'esquema. Connectarem aquest potenciòmetre, la sortida de so anirà a una punta, a un dels dos costats que vulguem. Farem un pont des del mig fins al nostre mini jack i podem connectar-lo al negatiu perquè ens soni millor. D'aquesta manera, el que tenim ara és que podem regular el volum. Si a part no tenim el mini jack, també podem utilitzar els dos cables que ens surten, que mitjançant pinces de cocodril, la meva sortida la poso al vermell en aquest cas i la verda la ficarem al negatiu, i podríem utilitzar també uns auriculars qualsevols, però també podríem connectar-ho amb un jack de guitarra cap a un amplificador de guitarra. El que hem de tenir en compte és que el positiu anirà a la punta de tot i el negatiu a l'últim. I d'aquesta manera el so encara estarà més atenuat.